amb cafè, pastes i entrepans. Continuem parlant de traducció. Abans, amb la Dolors Udina, ella em deia és que a més de traduir, és important parlar de traduir, d'aquestes coses, d'aquests temes de traducció. Estic content de tenir aquests companys a la taula rodona, a mostrar la singularitat, límits i llicències. Són tres professionals, alguns des del vessant, des de la banda més pràctica, d'altres des de la banda més teòrica, que crec que poden aportar una visió molt interessant del conjunt del tema que és el d'aquest seminari. Us els presento. D'entrada, jo sóc en Jordi Martín Lloret, sóc traductor. Tinc a l'altre extrem de la taula l'Odile Arquer. Ella és poeta i rapsoda, autora i intèrpret de cançons, llicenciada en Filologia Catalana, també és traductora homologada i assessora lingüística de TV3, té estudis de música, d'interpretació i de cant, imparteix classes de comprensió, elocució i dicció per actors. També ha impartit cursos de traducció de guions de doblatge, d'adaptació de cançons per al doblatge i actualment de tècniques de lectura per audiollibres segons el mètode de Paul Rubin. També ha compaginat la feina de traducció i correcció de guions amb la traducció literària. Entre d'altres ha traduït El ventall de Lady Windermere d'Oscar Wilde, també d'assaig, com ara L'estructura argumental del guió de Robert McKee, i ha fet adaptació per al cant d'òperes infantils, com ara The Little Sweep de Benjamin Britten o Amal and the Night Visitors de Giancarlo Menotti. Té tres poemaris publicats, és poeta també, Expiatòria, Epístola en Solema i La vida en punt, i diversos relats inclosos en publicacions col·lectives a més de diàlegs poètics amb artistes plàstics. Com a cantant i rapsoda ha creat i participat en els espectacles dels Safareig als Salons, Allegretto Cantabile i Com riem de tant plorar. Això, L'Erma, no és una pel·lícula, La vida en punt, sobre el poemari del mateix títol i El cor, Xabela. Actualment i des de l'abril de 2014 participa en l'espectacle literari Com elles amb els poetes Mireia Vidal Conte i Marc Romera, dirigits per Sebastià Portell. A continuació, al costat de l'Odile, tenim l'Arnau Pons. És poeta, assagista, traductor i ocasionalment editor. Com a poeta ha publicat, entre altres, A Desclòs, Desertar i Llum de Ganivet. Els darrers assaigs són Celan, lector de Freud, i Nissaga de Bolits. Ha escrit en català, espanyol i francès sobre autors tan diversos com Maurice Blanchot, Salvador Espriu, Miquel Bauçà, Maria Mercè Marçal, Hélène Sichus, Jacques Dupin, Àngel Guimerà, Joan Maragall i Antonin Artaud. En l'àmbit internacional destaca pel seu treball hermenèutic sobre Paul Celan i ha participat en col·loquis a França, Itàlia, Alemanya, Argentina, Espanya i Portugal. Ha traduït al català Luisa Neto Jorge, Herberto Helder, Dino Campana, Paul Celan i Hervé Guibert, així com també Hélène Sichus, Peter Zondi i Jean Bolac a l'espanyol. A més, ha traduït El judeu espanyol, l'obra més emblemàtica del poeta ídix, Hitchcock, digues-ho tu, Hitchcock, Katzenelson. El cante del pueblo gidio atemado, el cant del poble jueu anihilat. El 2007, en ocasió de la Fira de Frankfurt, va editar juntament amb Simona Skrabek els dos volums de Carrer de Frontera sobre les relacions entre la cultura catalana i l'alemanya. Actualment és professor de 17, Instituto de Estudios Críticos de Mèxic, i és professor convidat a la Universitat Iberoamericana on presentarà la traducció castellana del seu llibre Celan, lector de Freud. També està preparant, és una feina, una tasca que es perllongarà en el temps, la traducció al català de les obres completes de Celan, de la qual tinc aquí els dos primers volums publicats per l'Hebreu, concretament Cristall de l'E i De llindar en llindar, amb comentaris inèdits de Jean Bolac i de seus també.
i és previst que a finals d'any es publiqui als Estats Units un assaig seu sobre Celan en el volum col·lectiu Thinking Jewish Modernity, publicat per Princeton University Press. També tenim la Caterina Brigulla, que és doctora en comunicació multilingüe, té estudis de traducció lingüística i literatura per la Universitat Pompeu Fabra. La seva tesi, la traducció de la variació lingüística al català literari contemporani, les traduccions de Pasolini, Gadda i Camilleri, indaga un àmbit específic dels estudis de traducció, la traducció del dialecte en literatura i els models de llengua adoptats pels traductors del català contemporani. Ha estat professora i investigadora de la Universitat Autònoma de Barcelona i actualment és de la Universitat o és de la Universitat Pompeu Fabra. Llavors, per iniciar, partint una mica del pressupòsit que traduir és un acte antinatural, aquest trasbassament, aquesta traslació d'una llengua, d'una obra textual, un text literari que ha estat pensat i concebut en una llengua concreta, intentar traslladar tot això a una altra llengua que té els seus ets i uts, les seves peculiaritats, i que per tant implica, com que és un acte antinatural, implica una violència, implica una transgressió, implica una subversió, és a dir, el mateix acte de traduir, encara que traduïm un prospecte o el text més pla que ens puguem imaginar, això ja és una transgressió, no? És una violència. Doncs imagineu aquesta violència quan el text en què ens trobem és literari, és a dir, que té unes singularitats que el fan distingible, que el fan singular, peculiar respecte d'uns altres textos literaris, i a més que a sobre tingui un grau de peculiaritat, un grau de singularitat extrem. Quina ha de ser l'actitud del traductor que s'enfronta a un text estrany, singular? Vosaltres, des de la vostra experiència, Odil i Arnau sobretot, i després Caterina també, perquè ha llegit moltes traduccions coneixent d'entrada l'original, les obres sobretot de Camilleri, de Pasolini, etc. Ens plantegem si hi ha una cosa molt poc científica, evidentment, però d'entrada quan ens trobem davant d'un text així, a l'hora de traduir, hi ha d'haver una anàlisi, hi ha d'haver una diagnosi. Evidentment no tot és tan científic, però segurament tots els textos literaris són singulars, n'hi ha que tenen aquest grau extrem. Aleshores, ens hem de plantejar en quin moment considerem que aquell text que tenim al davant realment es pot traduir tranquil·lament en un català estàndard, després parlarem també d'estàndard, etc. O en quin moment això ens diem que ens hem d'arromangar, que compte, que aquí tenim un text eminentment singular. Llavors, a partir d'aquí, quines estratègies? És a dir, ens hem de fer un programa, és així o podem improvisar fins a un moment en què diem, ostres, no, aquí m'he de tornar a tirar enrere, he de tornar a revisar i he de rectificar, he de revisar la meva estratègia. No sé si voleu començar a dir el mateix, per exemple, amb la teva experiència. Hola, bon a la televisió. Dia. Ui, aquí ja sortim molt del tema de la llengua escrita. Jo d'entrada he de dir que per mi traduir no és tan antinatural, és justament la mostra més alta de la voluntat de comunicació. I per tant, en qualsevol moment ens trobem traduint, interpretant, i el que volem és entendre'ns amb l'altre. Per tant, jo no ho qualificaria d'antinatural. Llavors, el tema de la singularitat, per mi no depèn tant del producte, que diuen ara, sinó del canal. Jo, per exemple, en el que treballo i en el que em toca dir avui, jo estic en el món d'allò que en diríem la llengua oral. Clar, no és el mateix. Ha de semblar improvisat, però no ho és. Ha de semblar natural, però no ho és. El doblatge ha de tenir aquesta aparença d'allò que no és. És sempre una convenció. Llavors, evidentment, l'original és el que mana, sempre. Però també mana la imatge. Sempre.
també l'audiovisual és això, audiovisual. Jo he fet de traductora i també faig d'allò que en diuen lingüista. Jo quan dic que sóc lingüista em fa una mica d'angúnia, perquè lingüista és Solà, per exemple, no? Correctora, en els lingüistes d'estudi ens deien els corruptors, perquè tot el dia estem al damunt dels actors fent-los corregir coses i fent-los fer retakes, que en diuen, i tornar a dir allò que han dit perquè no ha quedat prou espontani, perquè justament han estat massa lligats al text i no han tingut en compte la llengua oral. Precisament el títol aquest de Aquell merder horrible m'ha fet molta gràcia, perquè això en llenguatge escrit potser sí que algú li cridarà l'atenció, però la llengua oral és que ja ho diem, aquell merder horrible. Llavors no té cap sentit. Un parlant d'una llengua ja fa la fonètica sintàctica que pertoca. Llavors jo no he d'escriure aquell merder sense la R, horrible, amb U, perquè quan jo llegeixi, quan estigui escrit aquell merder horrible, ja diré aquell merder horrible. Per tant, aquesta subversió, els que en aquest cas us dediqueu a la llengua escrita, potser sí, però els que ens dediquem a la llengua oral o que representa, que sembla com la llengua oral, això no cal. L'únic que demanem és que l'actor, que el doblador, tingui prou competència perquè justament no destrueixi els enllaços, no faci aquella espècie de cosa mastegada que és quan més es nota que està llegint. Perquè una altra de les particularitats de l'emissió oral aparentment espontània és que no ha de semblar que llegeixes. Llavors aquesta subversió, entre cometes, ja la practiquem tots els que sou aquí, quan parleu, si teniu competència lingüística en una llengua, ja feu absolutament totes aquestes elisions, tots aquests enllaços, no cal que ens ho posin per escrit. Llavors la singularitat per mi depèn molt més del canal, no tant del producte que ens trobem en si, sinó del canal en què s'ha d'emetre. L'estàndard, una altra cosa. Parlant-ne amb col·legues, parlava alguns de vosaltres, com a estudiants segurament coneixeu la Iola Ledesma, i em deia, vols fer el favor de preguntar-los què entenen per estàndard oral? Quin és l'estàndard oral? Es va intentar en un temps, a Televisió de Catalunya, algú se'n queixava que era molt barceloní, ara resulta que molts barcelonins diuen és que clar, és que he de parlar bé com parlen a la tele, i clar, a la tele, suposo que heu fixat que parlen fatal. Llavors no saps massa bé què passa. Al començament és veritat, i no vull entrar en allò de que qualsevol temps passat va ser millor, però va haver-hi un moment que sí, que hi havia, que es vigilava moltíssim i es delimitava molt quan es feia servir un estàndard. Teníem una miqueta el model de la BBC i per tant teníem un bon lloc on emmirallar-nos. Això ha anat caient. Hi trobem presentadors i locutors que haurien de parlar en un estàndard i resulta que parlen com el veí de la cantonada. O sigui, a mi que la senyora que ha acomiadat el Telenotícies em digui Déu, home, no, ho sento. En una pel·lícula sí, Déu, però no em sembla bé, perquè s'ha de marcar justament unes diferències, perquè ara ja és allò del tot barrejat surt a 14, i clar, és difícil de distingir-ho. Tant era així el començament, el tema de l'estàndard, i aquí entro amb el tema també que hi ha dels dialectes i de les varietats i tot això. Va haver-hi una sèrie l'any 80, cap a finals dels 80, jo feia molt poc que era traductora homologada, que era El retorn de l'antílop, que estava basada en els viatges de Gulliver. I va ser molt curiós, ja feia poc que era traductora allà, i em va entusiasmar. Llavors, també s'ha de dir que teníem més temps. Avui tot és per demà, tot és per abans d'ahir. Ningú té temps d'agafar una pel·lícula, marcar les singularitats... De l'estratègia que et deia, no? No, l'estratègia avui dia en cinema no es pot practicar, perquè les coses són d'avui per demà i així es fan els pitafis que es fan. Amb El retorn de l'antílop era molt curiós, perquè era una família benestant, que tenien uns nens que trobaven, els aterrava una espècie de nau, els entrava una mena de nau antiga per la finestra, amb tot un seguit de ninotets. En aquesta família, a més, hi havia, recordo,
una minyona i hi havia un carboner. Aquesta minyona i aquest carboner parlaven un cockney absolutament divertidíssim, a més, que els senyors, quan se'ls dirigien, deien i sisplau, no parlis d'aquesta manera aquí. Quan és sisplau, no parlis d'aquesta manera, és quan sí que hem de fer emergir aquestes singularitats, si no, no cal. Què vaig fer? Jo, tota la il·lusió, res, fa quatre dies que hi ets, joveneta, allò, gent jove patou, m'estudio el ball mitjana de dalt a baix. I el carboner i la minyona parlaven doncs, això, doncs una miqueta com a sota Montjuïc a les novel·les de, del ball mitjana. No? En canvi, els ninotets aquells parlaven d'una manera molt ampulosa, tenien una dicció perfecta, es tenien per molt cultes i la família doncs, més o menys anava funcionant molt bé. Jo vaig generar aquesta mena de tres situacions. A mi em va anar d'un pèl que em costa l'homologació i ara jo no seria aquí. Sort que qui m'ho va dir va ser l'Enric Vives, un de les grans persones que ha dirigit el Departament Lingüístic de Televisió de Catalunya i em va dir, senyoreta, la televisió és una eina de normalització i d'educació, ningú entendrà res. I vaig quedar una mica parada, acabes de sortir de filologia, penses que tothom té una competència lingüística fantàstica, que tothom ho entendrà tot, i clar, no vaig entendre res. Ho he hagut d'anar entenent, allò que diu la força, per força els pengen, no? però aquell moment em va resultar bastant xocant. Tot va quedar normalitzat, tot va quedar normativitzat, tothom va parlar igual i moltes gràcies que hi havia entre uns i altres se'n van anar a fer punyetes. I potser que parli algú més perquè si no ja puc parlar tres dies, és que hi ha moltes coses per dir. Sí, no, ja. Faci. No sé, l'Arnau, quan es troba davant d'un text, suposo que tu, Arnau, també t'has trobat, més que trobar-te, els has triat tu, la majoria de textos que has traduït. És el que anava a dir. I que no t'interessen textos que no siguin singulars, de fet. Bueno, més que res, no em trobo davant d'un text només, sinó que em trobo davant d'una persona. Uh-huh. És a dir, no sóc traductor professional en el sentit que no faig encàrrecs, o en faig poquíssims. L'únic que de fet vaig assumir va ser la traducció del Katzenelson, de l'Idis i el Judeu Espanyol, que va ser un encàrrec, això sí. Però la resta de coses que tradueixo, les tradueixo perquè hi ha una filia. És a dir, hi ha un sentiment de proximitat cap a una persona, cap a una trajectòria, cap a una manera de viure la literatura, cap a una manera de viure la llengua, cap a una manera de ser en el món. I aquesta filia és el que fa que gairebé sempre tradueixi coses que em permeten d'expressar-me a mi al mateix temps. És a dir, en comptes d'entendre-ho com una apropiació, és a dir, o com, sí, com dir, ah, mira, això que ha dit aquest m'interessa i m'ho faig meu, de quina manera, respectant al màxim l'alteritat d'aquest individu, d'aquest subjecte, al mateix temps jo també puc parlar de mi, de la meva vida, dels meus desitjos, de les meves pors, inquietuds, les lluites, les baralles, és a dir, que al mateix temps hi hagi com una estreta de mans amb l'altre, no? En aquest sentit m'he trobat que era interessant l'exposició de la Pilar, de la qüestió del Derrida, de l'Spivak, no? Sobre aquesta, diguem-ne, fracturació del subjecte, fins i tot l'esclatament del text, la indecibilitat, és a dir, que Derrida ens acula de vegades un atzucac, que és molt interessant, que és molt interessant. I que a mi, de fet, de vegades m'estimula també per perdre una mica certes conviccions o coses que puc portar d'una manera amb inèrcies, no? Però jo em situo en un pol oposat, és a dir, faig l'aposta pel subjecte, és a dir, per mi no hi ha la mort del subjecte, és a dir, el subjecte és fonamental en tant que és autor d'un text. Això no treu que no pugui haver-hi inconscient en aquest text, vull dir, però no me quedo arrapat en aquesta idea d'indecidible i d'inconscient, sinó que intento fer una aposta pel sentit, que és una idea reguladora, és a dir, no penso que jo tanqui mai o que cosifiqui mai el sentit d'un text, però sí que em dirigeixo cap a aquesta, és a dir, una intenció, un rumb cap a la idea d'un sentit de text i del meu costat la significació.
És a dir, jo distingeixo entre el sentit d'un text i la significació que aquell sentit té en mi. És a dir, allò que ressona en mi d'aquell text d'acord amb les lectures que jo faig, el camí que jo he fet, les meves experiències, i això sí que ho separo i és a partir d'aquí que jo treballo totes les meves traduccions. Sí, la Caterina, en la seva tesi doctoral, que està publicada per EUMO, fa una anàlisi molt interessant de la història de les traduccions gairebé de l'italià, concretament, i la majoria amb una presència important de dialecte, tant sicilià com d'altres parts d'Itàlia, al català. Jo he agafat dues citacions que ella va incloure al principi del llibre, que una és del Milan Kundera i una altra del Joan Maragall. El Milan Kundera diu: "Tot autor d'un cert valor transgredeix el vell art i és en aquesta transgressió on es troba l'originalitat i, per tant, la raó d'ésser del seu art. El primer esforç del traductor hauria de ser la comprensió d'aquesta transgressió." L'altra citació és d'en Joan Maragall, que deia: "El treball de traducció, quan és fet amb calor artístic, suggereix formes noves, fa descobrir riqueses de l'idioma desconegudes, li dona tremp i flexibilitat, el dignifica per l'altura de lo traduït i en gran part li supleix la falta d'una tradició literària pròpia i seguida. A més, el posa en contacte amb l'esperit humà universal i li fa seguir la marxa amb ell." Crec que la Caterina podria portar la part més teòrica d'aquesta taula, evidentment. Ella ha analitzat bastant les traduccions de Camilleri. Hi ha un detall que em va fer molta gràcia del Camilleri, que és que ell, en un moment concret, va ser l'any 1999, va dir: "En aquestes traduccions", es referia a les traduccions d'obres seves a altres idiomes, perquè ha estat un traductor prolíficament traduït, "en aquestes traduccions no hi ha gairebé res de la meva escriptura, de la meva veu." I aleshores, per què? Quin sentit té? Partint d'aquesta base que la singularitat d'un text hauria de formar part del missatge, és a dir, es tendeix a vegades a separar missatge dels trets més formals, però en aquest cas hi ha alguns textos que realment no tenen. Tu, quan has analitzat les traduccions de Camilleri, amb què t'has trobat, no?, en aquest sentit? Que has vist que hi havia estratègies de traducció al darrere, per exemple amb el dialecte? Sé que has analitzat, fins i tot d'un mateix autor amb diversos traductors, que han estat estratègies bastant diferents, en alguns casos irregulars, perquè les obres també a vegades eren irregulars, la presència del dialecte també estava esquitxada, no? Sí, també a l'original. Has parlat amb els traductors, segurament. Sí. Un d'ells, ara no sé si ha marxat, el Joan Casas, en el cas de les traduccions de Pasolini. Sí, he trobat que tant a l'original com a les traduccions, les estratègies que havien adoptat els autors i els traductors eren molt diferents. Crec que en tot cas, tu al principi has plantejat la pregunta: què ha de fer el traductor? Mm-hmm. Crec que en cap cas el traductor pot dir, i ja ho saps tu, no, com a traductor, tradueixo i en català estàndard i no em plantejo res més. No? La idea d'entendre, de comprendre l'original, la funció que té aquesta singularitat, totes les obres són singulars, totes les obres literàries, però n'hi ha d'algunes que segurament mostren una singularitat des del punt de vista lingüístic que fa que crec que el primer pas és entendre, segurament, entendre quina és la funció. En les obres que he analitzat, efectivament les funcions eren diferents. En Gadda, Kermerdet, ja n'hem parlat, si et fas referència tu, per exemple, al sentit, jo crec que en aquell cas els dialectes que fa servir Gadda a l'original el que volen fer veure realment que hi ha una impossibilitat de comprensió entre els parlants diferents. O sigui, tenen un sentit
que va més enllà dels dialectes que concretament fa servir Ganda. No volem fer referència a una realitat geogràfica, sinó que realment és la impossibilitat de comunicar, aquí, de diàleg entre els personatges. Llavors, si per exemple entenem que aquesta és la funció en l'original, jo crec que el traductor no pot dir bé, com que no sé què fer, traduiré aquests dialectes a una llengua estàndard. Vull dir també una cosa, no sé si us heu fixat, traductor, traductor, traductora, doctora en comunicació. No sé si acabaré com el pollastre mallorquí o de català central. Entenc que sou vosaltres els que aneu a la trinxera i segurament teniu les vostres raons i xapó per tot el que feu. És més fàcil analitzar la feina dels altres, segurament. Llavors sí, aquí aportaré més, parlaré més de teoria, però en tot cas segurament cada traductor el que fa és comunicar amb el text que es troba en les mans i tratar d'entendre-ho i com dèiem abans, tot depèn, no? Llavors, la funció de les varietats que es fan servir jo crec que és una dada fonamental abans de començar la feina del traductor. I també altres variants, no?, que podem tenir en compte, no només la funció, freqüència d'ús. Una cosa és que només un personatge parli en un moment una varietat, una altra és que la veu del narrador també és una varietat no estàndard o que tots els personatges facin servir varietats diferents. I la quantitat de varietats, segurament. No és el mateix traduir una novel·la amb estàndard i una varietat o una altra, com el Merdeu, un altre cop, en la qual tenim 5 varietats, almenys. Llavors, si només són dues les varietats, potser sí que l'estratègia que més es fa servir és de recórrer a la llengua estàndard i a una altra varietat de registre. Pots jugar amb aquestes dues. Però clar, si n'hi ha 5 a l'original, és més complicat fer un joc de registres. No? Llavors hi ha moltes variants, molts factors que... Molta fluctuació, no?, també del traductor. Exacte, sí. Sí, sí. Esclar, quan traduïm ens sentim a vegades com, suposo, no sé si us passa a vosaltres, no?, com a equilibristes una mica, no?, intentar mantenir l'equilibri entre el servei que considerem que hem de fer a l'obra original o a l'autor original i després, i tu ara m'has fet pensar d'una altra manera, potser el servei que ens volem fer a nosaltres mateixos i aquesta voluntat de fer que a l'hora de nostrar, doncs, el producte, el resultat, doncs, sigui una obra literària bella, que tingui una bellesa estètica, no?, que quedi bé, que flueixi, etc. Doncs, sou particularment conscients del que perdeu, és a dir, del que deixeu enrere, és a dir, del que esteu disposats a sacrificar quan enostreu? És evident que mai es pot dir tot. Això, sabem que perdem coses pel camí, però aquí és on hi ha allò de la tria. I més que trair, per mi seria triar, això n'hem parlat moltes vegades amb companys traductors i suposo que també n'heu parlat abans. I ja ho sabem, i de vegades no podem traslladar tot, no precisament per una qüestió lingüística, sinó per una qüestió cultural, moltes vegades. I enllaço amb el que deia la Caterina, que en moltes situacions ens trobem amb dialectes no per marcar geogràficament un personatge, sinó per marcar unes característiques. Un parell de sèries que s'han fet no fa gaire, quan hi havia el canal 3XL, penso que es deia, hi havia un parell de sèries que era The Inbetweeners, hi havia Misfits també, que justament hi havia uns personatges marcadíssims. Què van fer? Els hi van, diguéssim, col·locar un seguit de trets dialectals, alguns uns trets més d'extracció social. No podíem traslladar temes dialectals, evidentment. A més, el llibre d'estil de la corporació
ja especifica que no farem servir dialectes, tot i que en algun cas, per exemple, a Cars, la grua parlava una espècie de cosa com de Figueres, però feia una mica de nosa el doblat, perquè si el doblador això no ho sap reproduir perfectament, no saps què passa. Llavors, això es pot solucionar amb altres recursos. Jo dic de Figueres perquè em va recordar una persona d'allà, segurament un altre dia d'un altre lloc, però va ser una espècie d'alt empordanès que no sabies massa bé per què aquella grua parlava així. Simplement el que haurien hagut de marcar era un altre tipus de singularitat, però no col·locar-li un dialecte perquè nosaltres, que som un país petit, ja ho hem dit 300.000 vegades, de seguida situem algú en un lloc i fugim d'aquella singularitat que ens volen marcar, que ens vol marcar l'original. Per tant, primer, sempre també hem dit, el traductor ha de conèixer molt bé la llengua de partida, però sobretot la llengua d'arribada, evidentment, perquè ha de saber tenir tots els recursos a la mà. Però la llengua de partida no tan sols n'ha de conèixer els recursos lingüístics, sinó també els recursos culturals. I entendre, perquè si no entens, i no dic entendre les paraules, no dic entendre la llengua, sinó entendre allò que es vol transmetre, llavors no anem enlloc, encara que convertiríem en una espècie de traducció literal, i això és el que no volem. Llavors, tema dialectes. La corporació, el llibre d'estil, marca que no s'han d'utilitzar i que en tot cas el que hem de fer és posar-hi unes pinzellades, dit així mateix, que marquin un seguit de característiques dels personatges o de les situacions. No sé si se m'han anat del tema, però ja em passen. Ja. Però ja és normal, això és una taula rodona, podem passar d'un tema a l'altre. Una cosa que m'ha quedat de dir de la primera pregunta és aquesta preocupació per l'estàndard. Jo crec que ens hauríem d'acostumar, de basar, és a dir, si planteges la qüestió de l'estàndard, planteges ja, diguem-ne, una idea de llengua, quan cada text que tradueixes, és, paral·lelament tota l'estona ho diem, és singular, és singular. Si ets singular no és estàndard. Mm. Aleshores, si intentem traduir una singularitat, és que no ens hem de desviar per la rotonda de l'estàndard i començar a veure fletxes cap aquí, cap allà. Per una singularitat nostra, que nosaltres la identifiquem sí, com a... Sí, però en el sentit que jo crec que no ens ha de preocupar la qüestió de l'estàndard. Entenc que com a cultura catalana sigui una cosa que portem a sobre, ho entenc, i a més jo sóc de Mallorca i fa molts anys que visc aquí, com la Pilar, vull dir que... I clar, aquesta qüestió de l'estàndard arriba a un punt en què dius, l'aparco. Bueno, jo de fet no m'ho he plantejat mai, ho he de confessar, no m'ho he plantejat mai la qüestió de l'estàndard. Perquè és això, és a dir, tinc un text i tinc una persona i aquesta persona ha construït una llengua, és el que en hermenèutica es diu Kunstsprache, no? Una llengua d'art, no? I per tant te les heus amb aquesta llengua d'art i has d'intentar, diguem-ne, fer, si és un poema, un poema, i una traducció d'un poema serà un poema d'un poema. De la mateixa manera que pots fer un poema sobre una altra cosa, no? Però el poema ha de ser un poema. I evidentment que es perden coses, però jo crec també un altre cop la manera com plantegem les coses. Si plantegem la traducció com un impossible i posem uns parèntesis amb l'im, no? I amb l'indecidible, i en, no? L'incompletesa, no? La traducció és impossible, per tant té sentit que la fem. És aquest impossible el que fa que ens vegem amb pesos a traduir. És a dir, la traducció té sentit perquè precisament és traducció. No? És a dir, en canvi, si comencem ja d'entrada amb l'estàndard, la impossibilitat, ens posem una llosa a sobre que crec que ens fa perdre unes certes perspectives de l'altre, del text, del que és l'alteritat, crec jo. Vull dir, intento fer anar la cosa cap a un altre costat. Per exemple, en el cas de Paul Celan, que és un autor que fa molts anys que treballo, clar, ell fa un alemany que tota l'estona contradiu i, en certa manera, s'enfronta a l'alemany. És a dir, l'alemany que hi ha hagut, l'alemany dels nazis i fins i tot els textos literaris
que, segons ell, doncs, de la tradició literària alemanya, que poden haver contribuït a crear un estat d'esperit que va ajudar a portar cap als camps d'extermini. Clar, el català aquesta experiència no l'hem tinguda, per tant, què puc fer? És a dir, doncs, traduir, evidentment, també com puc allò, i si el poema rima, doncs també rimar, fer el concepte de forma sentit, si hi ha una paronomàsia, fer una paronomàsia, això sí. I en el cas de Celan, seguir una mica la vida de Carles Riba amb el Fossler, no? És a dir, pensar que el comentari d'un poema pot ser també una obra d'art. És a dir, i aquí jo suposo que estic fent propostes una mica heterodoxes, però és el que em surt, no? És a dir, en el cas de Celan, doncs, acompanyar les traduccions de meditacions al voltant dels poemes, perquè el poema no només és un acte d'oralitat, no només és la qüestió del rapsoda, que és importantíssima i fonamental, però també és una forma de meditació. Meditació, i per tant també és una interpretació, i per tant és una manera de traduir, no tan literal, és una presa de partit per convidar el lector a entendre que les coses que es perden poden ser guanys. Paradoxalment. I no penseu que quan es tradueixen aquests textos que tenen aquests components o aquests trets diferencials o singulars, els traductors, per exemple, que han optat per introduir formes més pròpies, doncs, de dialectes com els de les Terres de l'Ebre, per exemple, o valencià, etc. És clar, això el receptor barceloní, per exemple, ho pot viure d'una manera molt concreta i pot localitzar ben bé aquella singularitat molt més fàcilment que no pas un lector que habitualment a casa i en el seu entorn més pròxim utilitza aquelles formes i que es vegi allà, no? El seu parlar el vegi allà com un tret diferent, com un tret singular. Esclar, aquí hi ha el perill una mica, i suposo que De susceptibilitats. Sí. M'imagino que això ha estat molt criticat. Tu, Caterina, segur que t'hi has trobat amb aquests estudis que has fet. Sí, els mateixos traductors, per exemple, m'explicaven que a vegades havien alguns lectors de Mallorca o d'altres zones, els deien, però si jo no parlo així. I clar, però això és com en la creació original també, o sigui, els escriptors no són dialectòlegs. Camilleri mateix, jo soc siciliana, no? El sicilià que fa servir Camilleri no és el sicilià, bé, jo no parlo sicilià, però no és el sicilià que parlava la meva àvia, per exemple. És un sicilià inventat, també. Per què? Sí. Perquè Camilleri no és un dialectòleg. És un creador. Sí, és un creador. Agafa formes, pinzellades també, i crea un sicilià seu. I alguns sicilians, de fet, diuen, però si no parlo així. Però a mi em sembla que això és un tema que d'alguna manera t'has d'allunyar i pensar que això, que és ficció, és literatura, i no has de buscar realment la teva manera exacta de parlar. I com no ho fa l'escriptor original, tampoc no ho faran els traductors. I el que deien els traductors d'abans, clar, un traductor que ho faci és cert que n'ha de saber. Jo no podria traduir fent servir els dialectes de l'italià perquè no ho sabria, és molt complicat. De fet, Josep Julià, per exemple, ho va fer amb l'ajuda de Joan Beny. Sí, no va ser només idea seva. Va parlar amb un lingüista reconegut que el va ajudar en això. Si ho fas, ho has de fer bé, però clar, sense ser un dialectòleg. Llavors, jo crec que de totes maneres són... hi posaràs trets d'aquell dialecte. No? De totes maneres, tu plantejaves abans el tema de la pèrdua. Jo crec que la pèrdua és inevitable, és necessària. Jo penso, per exemple, que les traduccions de Camilleri al català són molt bones, però les llegeixo en italià. Mai no aniré a comprar aquí l'últim llibre que surti. Sí, tornaré a Itàlia, el compraré, torno aquí i me'l llegeixo. Però perquè és un altre llibre, realment. Pues clar. Això no vol dir que la traducció catalana no guanyi d'altres coses, però perd tota la sicilianitat, evidentment. Però la perd tant si fa servir dialectes del català com si fa servir el català estàndard.
igualment la perd, no? Mm-hmm. És impossible reproduir-la. Mm. I aquí una cosa que ha sortit en l'entrevista d'abans, que és el diàleg amb els que paguen, no? És amb els editors, amb els de TV3, etc, que és clar, com que qui paga mana, no? Això no ho diu ningú, és la frase, això no ho diu ningú. Com a traductors ens segur que tots els traductors que ja han bregat durant fa molts anys, doncs aquesta frase segur que a més d'un editor els hi ha dit, no? Això no ho diu ningú, això qui ho entendrà? Això qui ho entendrà, sí, exacte. Però, jo, per exemple, això no ho diu ningú, sobretot me l'he trobat adaptant cançons al canal que tenens, el K33. El 33, ho sento, però és que no em sé els noms dels canals. Van canviant de nom. Com podeu comprovar. Es van fer el Super 3 durant un temps, no sé, continuen fent moltes cançons. I bueno, m'ho passo bé adaptant cançons. I bé, i n'he fet unes quantes. Llavors ja, curiosament, a mesura que... Perdoneu, eh? Que els fills paradigmàtics de l'ESO van agafant terreny, menys coses en tenen. I llavors això no ho diu ningú, va creixent. Uh-huh. Llavors tu fas una cançó que evidentment hi ha com una doble dificultat, per dir-ho d'alguna manera, que és que has de quadrar no tant les síl·labes sinó els accents, l'accent gramatical, l'accent musical ha de concordar. I bé, necessites tirar mà absolutament de tota la llengua. Jo la llengua sempre dic que la vull sencera, per allò que dèiem també dels dialectalismes i tal. Bueno, si ens acostumem a tot, doncs no ens resultarà estrany. Bé, de vegades per necessitat utilitzes una paraula menys i sempre t'apareix a les altres instàncies que et diuen, truquen de l'estudi de doblatge i et diuen, mira, perdona, és que hi ha una correcció a fer en aquesta cançó. Tu te la mires i dius, pues està perfecta. En el sentit de que està quadrada i que es pot cantar i que queda bé i s'entén. No hi ha problema en aquest sentit. És que no, això no ho diu ningú, això no s'entén. I llavors tot ve allò que dius, a veure, ningú va néixer amb 20, ni amb 30, ni amb 40 anys, tothom va néixer amb l'edat que va néixer, i a mesura que va anar creixent, cantàvem cançons que no sabíem què dèiem, que no havíeu cantat, jo no ho sé, molt, coses sense saber què dèieu, i un dia de cop dius, si deia allò, però això, a mi encara em passa ara. O sigui, coses que et van quedant, aquí, el ninotet d'aquí darrere, i un dia de cop descobreixes què deia aquella cançó. I una cançó que t'encantava, i la cantaves, doncs deixeu estar que les criatures creixin i pensin. Es tendeix a pensar que el públic és beneit. El públic no és beneit, de debò. El públic no és beneit, el lector no és beneit. Al llibre d'estil de TV3 hi ha un lloc que diu no podem obligar a l'espectador a anar al diccionari cada vegada. Home, no, evidentment. Allò passa només una vegada, si no és que és una pel·lícula que t'agrada molt i que llavors repeteixes. No, evidentment que no, però tornem-hi. La competència lingüística del parlant d'una llengua fa que hi hagi paraules que, encara que d'entrada ell no utilitzi, entén què passa. I si tant li interessa aquella paraula, si tan fort és l'atac de filologia d'aquell moment, que se l'apunti i quan acabi la pel·lícula que la busqui, que no li passarà res. Llavors no podem tractar l'espectador com si fos una incapacitat lingüística que no entén res. No, deixem. Per tant, el no ho diu ningú, jo és una frase que la tinc prohibida. Me la va prohibir el metge i no... Sí, perquè fixeu-vos-hi que és que no és veritat. Cadascú té el seu llenguatge, cadascú té el seu idiolecte. A cada família es diuen coses, no a cada poble, a cada família. I llavors allò ho diuen en aquella casa i un dia tu ho dius a un amic i et diu ai mira, això no havia sentit mai, però està bé per il·lustrar tal cosa. I ja està, i ja ha saltat, i ja forma part del domini públic i general i del poble. Per tant, jo penso que ens hauríem de desacomplexar. Els catalans estem carregats de complexos. I ens pensem que allò no ho entendrà ningú, que això queda molt catalanet, que això queda massa nostrat. Home, llegiu el llibre del Quim Mallafré, de Llengua de tribu, llengua de polis, sisplau, i mireu quina quantitat d'informació que hi ha, tan enorme. I allò que és catalanet,
si és clar, però és que hem nascut aquí. Però és que és el defecte que... Clar, però és que en un racó d'un poblet de Cornwall hi ha un senyor que parla tant de poble com un senyor de Sant Pere de les Aigües Fosques. Mm. Segur. Mm. O sigui, aquell senyor no és Queen Elizabeth, no. Aquell senyor és un senyor de poble i aquí també en tenim. I no ens ha de fer vergonya. Llavors, mm. penso que això em sembla que ajudaria una mica a eixamplar... la visió. I allò que dèieu abans del tema dialectal, quan hi ha singularitats, per exemple, recordo el rei Lear, el bufó, parlava valencià. Mm. Clar, si realment havia de parlar en valencià, hauria hagut de fer una mica de l'haurien hagut d'ensinistrar una mica i recordar-li que els valencians tenen es i os no obertes, no, sí. Obertíssimes. Que i no en feia ni una. Tot i així, el personatge era boníssim. Boníssim. I això, els que estem tocats de llengua, al començament vam dir, oi, quin valencià que parla, quina cosa més estranya, però com era amb vergonya. Al cap de 5 minuts que parlava, jo vaig deixar de fer de filòleg, de filòloga, perdó el gènere, i això també, i ja no em vaig en recordar més, i ja està. I ja em va quedar que hi havia una singularitat i que aquell personatge s'havia tractat lingüísticament d'una manera concreta. Però vaig deixar d'exercir com a tocada de llengua. Mm. I penso que això és el que estaria bé. Sí, això em fa pensar amb el, ja no en les traduccions, sinó amb el que s'ha fet una pràctica editorial aquí amb els traductors del País Valencià, amb els escriptors del País Valencià. Se'ls normalitza. Se'ls normalitza i aleshores queden coses tan estranyes quan llegeixes a Ferran Torrent o quan llegeixes a Isabel Clara Simó o quan llegeixes Baixauli. Baixauli n'és bastant conscient d'això. Una vegada hi vaig parlar i ell n'era conscient i fins i tot va intentar parlar en proa. Però no entenen, sobretot els lectors valencianoparlants, no entenen perquè algunes vegades fan servir el passat d'una manera i d'altres el seu passat, el que fan servir ells. No? O de cop i volta fan servir una valencianada molt valenciana i a la pàgina següent hi ha una cosa que és més pròpia de Barcelona que no pas de València. No? Això no és traducció, però en certa manera, si partim d'això, no? que tot acte d'escriure és una traducció... Això és intromissió. És intromissió, sí, és intromissió, i aquí ja entrem en el tema del centralisme, que això n'havíem parlat, no, amb tu, del que una llengua transmet a tu, sobretot, per exemple, tu has traduït textos pornogràfics, i és clar, em comentaves aquell dia que una paraula per designar penis que aquí es fa servir molt, per tu no vol dir res perquè per tu és una paraula que no l'he sentida molt, evidentment. La podem dir, eh? La podem dir. Sí. No, això també és curiós perquè com a mallorquí, clar, la meva llengua materna és molt rica en el que és, diguem-ne, tota la qüestió sexual, eròtica, ja, sí, tots els dialectes, vull dir, és riquíssim. I clar, arribes aquí, m'hi vaig trobar una vegada que traduïa una poeta israeliana que acabava amb la paraula polla, i clar, és que jo, per la meva mare, una polla era una noia, una noieta, vull dir, i clar, i arribes aquí, polla, polla, pel castellà, i clar, i tu tens moltes maneres per dir-ho, no? Jo no puc posar polla per agradar els que, per estàndard, te diuen que aquí es diu polla, no? I dic, clar, és aquesta qüestió tota l'estona de l'estàndard, quin estàndard, no? És a dir, jo no dic mai caldo, és que ni estic fent caldo, ni me preparo un caldo, jo dic brou tota la vida, vull dir... I en el buscar, doncs ja començo a fer concessions, i ho dic, i sento que els meus fills diuen buscar, i jo de vegades els intento anar dient cercar, perquè anirem a Mallorca, i allà ningú no diu buscar. I és aquesta negociació constant que jo crec que els mitjans haurien de ser més... És a dir, jo crec que hem anat fent cap a una direcció una mica, com tu deies fa una estona, posaves l'exemple de l'anglès, no? Quan no tenim res a veure, és a dir, no hem estat colonialistes com ells, no necessitem tenir una BBC, vull dir, o si vam ser colonialistes va ser a l'època de Jaume I, vull dir que són coses que recordem, ja. Aleshores, jo crec que la vitalitat
de mossèn Cinto, de mossèn Alcover, aquesta llengua que estava però plena, és a dir, que riquíssima pels dialectes mateixos. És a dir, hem fet com una mena d'aparcar tot això, que era la cosa com natural, de treure el lo, és a dir, que aquí Fabra va amputar completament una part que és legítima, nostra, dita. És a dir, per anar cap a un model, bueno, Fabra va ficar una cosa com francesa, no? Tenia molt, ell mateix va fer una gramàtica francesa, vull dir. I després aquesta obsessió per la cosa anglesa, quan nosaltres no, la nostra llengua no entra aquí. És a dir, ara acaba de sortir un film de Víctor Català. Es llegeix allò, evidentment que hi ha molts castellanismes, molts, però és d'una exuberància, d'una riquesa, d'una invenció constant. I clar, vull dir, crec que tenim aquesta riquesa nosaltres de tenir terres tan veïnes i al mateix temps amb aquesta varietat fonètica. La meva companya diu foca i jo dic foca. I clar, en el moment llegim un conte amb els nens, foca, foca. Jo... clar, vull dir, no? La meva mare era de Felanitx i deia escopir. El meu pare escopi. I menjava a mi, escopi, escopi. Vull dir, no escopis a la taula, no escopi. Vull dir, aquí sí, perquè és la conjugació, però vull dir, quan no... Sempre t'hi trobes, no, amb això? I jo crec que la nostra realitat, la nostra naturalesa, és una altra. I no hem d'intentar voler ser com qui no som, per una qüestió de complex. Sí, és una mica... complexats. És assumir qui ets i aquesta cosa tan... No sé, i al mateix temps també divertida per polèmica, no? És a dir, mossèn Alcover amb Fabra, hi ha unes cartes irades, unes lluites, unes guerres, i crec que perdem tot això, doncs, hi perdem molt com a llengua, francament, perquè és un empobriment. Aquí hi ha una... dels nens de l'ESO, clar, vull dir... D'acord, però és general, ja, jo crec que ja és, aquesta cosa ja ve d'abans, és aquesta restricció tan gran que hem patit, no? Sí, i l'angúnia que fa que hi hagi un vocabulari ric i com et miren segons què dius... Com és que parles bé? Què vol dir? És que parlo bé? Una cosa que hauria de ser una qüestió de responsabilitat, no? Jo també ho trobo. De responsabilitat, de mantenir, és a dir, de mantenir, evidentment, de fer evolucionar la llengua, perquè la traducció és una via de fer evolucionar la llengua. Fins i tot, com més singular és el text d'on partim, més ens farà avançar i més ens farà enriquir, no? I més ens farà, però enriquir sense oblidar tot el que tenim al darrere. No? No, la motxilla d'anar sempre, s'ha d'anar omplint, la motxilla. Exacte. No l'hem d'anar buidant. Caterina, volies dir alguna? No, volia explicar perquè fa l'estàndard una anècdota personal, que fa poc em vaig preparar per al nivell D. Llavors, clar, quan estàs estudiant una llengua, estàs allí, una esponja, no? Al carrer. I em vaig adonar que no podia parlar amb ningú. Escoltava coses, memoritzava, tornava a casa, mirava, no, això no. Tornava a casa i deia, no, això tampoc. I llavors en Pial estava parlant d'una manera... Clar, i a part, aprens coses que després penses, no sé si això després ho puc dir al carrer, que em miraran com un bitxo rano. No, tu digue-ho, tu digue-ho. Repelente, no? Perquè parles així. Però és que realment no tenia referent, o molt, sí que en tenia, però molts pocs, realment. Si surts del món acadèmic, en tens molts pocs. És així. Sí. I és curiós, perquè no conec altres llengües que funcionin així, no? No. No, a Itàlia si et presentes pel nivell més alt, si no tens aquest problema. O sigui, hi ha gent que parla dialectes, molta gent, moltíssima gent, però quan parlem en italià parlem en italià normalment, no? Si no, no... Sí, parlem en italià. I en la literatura, per exemple, italiana, sí que es viu molt el tema del dialecte com una cosa molt singular, no? M'imagino. O... Però cada cop més comú. Cada cop més... Sí. Més freqüent, sí. Però és una cosa molt més centrada en el sicilià? No. O també en el napolità, per exemple, té molta tradició. Però a poc, gairebé tots els dialectes. Sí, el venecià, també, molt. El dialecte de Roma. Hi ha molts escriptors. És cada cop més comú. Clar, al principi et costa, perquè sabeu que són llengües diferents, realment, però a poc després t'endinses, entres en el món de l'autor i ho pots entendre.
Clar, després hi ha el tema de dels idiolectes, no? És a dir, que ja no és ben bé una qüestió de dialecte, de situació geogràfica, sinó de situació mental. O no sé com ho podríem dir, no? Us hi heu trobat mai amb un personatge que parla un idiolecte que no és localitzable i que heu d'inventar en llengua catalana d'una manera versemblant? Inventar, però que, esclar, no pots inventar massa, perquè hi ha uns límits i a més el que dèiem de l'oral. Però que s'ha de percebre, no? Aquella... Però s'ha de percebre alguna cosa. S'ha de percebre alguna cosa i has de... I quins límits teniu? Quins límits? A veure, depèn d'on s'ha d'emetre, evidentment. Si és una cosa per criatures, s'intenta doncs no passar massa dels límits. Quan hi havia el canal aquest juvenil, allà sí, allà els límits, allà vam xalar perquè ens vam poder estripar una mica i vam poder escriure i fer dir a la tele coses que la gent diu al carrer i que resulta que feia tants anys que no ens les deixaven dir, coses que evidentment moltes vegades jo no les utilitzo en el llenguatge habitual, però era una manera de dir, vinga, va, fem un pas més. I sembla que van tenir èxit aquelles sèries dels Misfits i dels Inbetweeners i que la gent s'hi va veure bastant implicat i reflectit i que, bueno, deien ara sí, saps? Però faltava aquest punt que ho veiessin com una singularitat i que veiessin que allò no era l'habitual i que allò eren personatges que cadascú tenia el seu idiolecte. N'hi havia un, per exemple, d'obsessionat amb el sexe, n'hi havia un d'obsessionat amb integrar-se a l'escola, un altre que només volia... anava darrere d'un professor, i llavors tot això li generava un discurs propi que havies d'anar prenent notes. El problema és aquest, que no pots abordar el material original d'una manera tan acurada com s'hauria de fer, perquè tot és per abans d'ahir, és el que us deia. Moltes coses que vam trobar com a solucions, que vam trobar com a opcions, si fos a fer avui segurament ho faria diferent, perquè aquell moment és el que tens davant. Jo quan no vaig traduir els Inbetweeners, jo em va tocar fer de lingüista, de correctora. La traductora, pobra, i dic pobra perquè, clar, tants anys d'una cosa tan marcada. Sí, tant en tant es passava una mica, però continuava sent molt estàndard, amb aquest estàndard que entenem quan parlem de la tele, no? I em vaig dedicar a estripar-li tots els guions i li vaig dir, escolta, mira, estic fent això perquè és que si no et quedarà marcat. I realment aquí, per exemple, vam poder jugar, aquí sí que em vaig aprofitar del tema dels dialectalismes per col·locar-ne, és a dir, per que no fos geogràfic, sinó que fos personal. Ho vaig introduir en el dialecte de cada personatge. Llavors, bueno, això va semblar que agradava, va generar en el llibre d'estil, és a dir, un apartat on es parlava de l'argot, on hi havia també, a més, maneres de poder-ho dir, de poder dir les coses que s'acceptaven només pel canal aquell concretament i només dit en boca de joves i només quan era en una emissió en unes hores concretes, és a dir, que de límits no, els límits no eren només lingüístics. Sí. I llavors hi havia un petit fòrum de discussió a l'ESADI que un dia a poc a poc es va anar tancant, allò va anar quedant cada vegada més fixat, més bonic, més del segle XXI i ara bé, els que hi teníem accés a dir coses, uns diàlegs s'han tancat bastant. Sí que si entreu a la pàgina de l'ESADI i aneu a petar amb una cosa que es diu poseu argot juvenil. Si poseu argot juvenil a la pàgina d'ESADI, trobareu que bé, parla de la llengua adequada, parla de la conversa i la descripció, de la modalitat oral en la ficció, i aquí marca i delimita tot un seguit d'actituds, sobretot a l'hora de treballar aquest llenguatge. Jo hi vaig recórrer d'aquesta manera, agafant la llengua sencera i
delimitant-la i anar-la assignant a cada personatge perquè tinguessin unes característiques, diguéssim, personals. I a més, és cert, l'argot està carregat de castellanismes, és veritat, però no sempre, no sempre. Jo vaig recórrer molt a una colla de joves que corrien per casa i em van donar molt de material i moltes coses que encara que puguin semblar castellanismes, curiosament, si ho deies amb una mi en castellà, no s'entenien. Però això ens passa amb els castellanismes dels nostres avis. Si un hàbit deia fes-me puesto, és un castellanisme, però si ho dius en castellà hazme puesto, no t'entén. Per tant, és un castellanisme que ja el tenim tan integrat que ja no sé, crec que hauria d'estar integrat en alguna situació de consulta, no ho sé. Llavors això, atribuir unes característiques a cada personatge, si tens una mica de temps, recórrer a tots els dialectes, evidentment, i a més, indagar una mica, sempre hem de tenir les orelles absolutament parades. Els que ens dediquem a això, els que estem tocats de llengua, no tenim altre remei que tenir les orelles ben parades, sempre. I llibreteta, i anotar, i utilitzar quan convingui. I ja està, és aquest el... Es van admetre moltes coses, eh? Jo recordo expressions de joves que... No sé per què no trobaré... però que es van admetre i que, per exemple, coses com això, aquesta cosa que es diu ara, volem dir, ah, doncs potser sí, doncs, a l'igual, això és una cosa que es diu molt, a l'igual, doncs això ho vam fer servir molt, per exemple. Bueno, aquí hi ha coses que a més les posaven com a novetat i no ho són tant, perquè xantar és una cosa que ja ho deia el Vallmitjana, xantar la moí, això no és modern, això ja és en les obres del Vallmitjana. Per tant, i ara resulta que hem fet la gran modernitat i podem dir aixantar, alerta, no aixanta. Llavors, per exemple, amuarmar-se, ens van permetre fer servir amuarmar-se, jo què sé, anada, això de què vas, doncs això també se'ns va permetre en aquestes sèries, per exemple. Anar menjat, quan algú s'ha pres alguna cosa i va tocadet. Clar, però al costat d'això admetien anar pet, ja ho deia la besàvia. Llavors, per mi va ser una mica posar tot un seguit de material en un sac, dir ara es pot dir això, però sense distingir massa el tema diacrònic, no ho sé, no ho vaig veure massa clar, l'apalancar-se també. A més, anava ordenat alfabèticament. Jo vaig tenir la paciència de fer-ho al revés, que era ordenar-ho per temes i per situacions. A mi no em serveix de res una llista que no em situï. Si jo vinc de no saber en quina situació es diu allò, no em serveix de res una llista alfabètica. Jo el que vull justament és saber què pertany al món de l'esport, què pertany al món de la drogadicció, què pertany al món de l'agressió, de la beguda... Vull tenir ordenat així, i no ho estava. Això en vam parlar amb els caps lingüístics i sembla que es va arreglar, però després va desaparèixer aquesta pàgina. Hi ha límits, sí. I els que ens posem nosaltres, a més. Sí. És a dir, aquí vull anar també. Els límits nosaltres també ens en posem, però podríem concloure que, o arribar a aquesta conclusió, que els límits els posa... El mitjà, és a dir, el canal. El client. El client, és a dir, en el cas dels textos escrits, l'editorial, és a dir, el que té el poder econòmic per posar a l'abast del públic i que per tant vol agradar al públic i vol... Sí, però hi ha una altra cosa, si la puc dir. Sí, i tant. Hi ha una altra cosa. Fixeu-vos en una cosa molt curiosa. Ens pensem que el traductor no té... No tenim ni art ni part en les coses, no és ben bé així. D'ençà que el món del doblatge, d'ençà que les pel·lícules doblades són en català, etc., ha arribat un moment que les sèries, els serials de producció pròpia de televisió, la gent parla com si fossin males traduccions. Sí. O sigui, si jo m'estavello per l'escala, és beneit que algú em pregunti, estàs bé? Home, que no ho veus, que no. Normal és que et diguin que t'has fet mal, que has pres mal, que necessites res, que t'has obert el cap. Are you all right? Doncs, estàs bé? No, no estic bé, acabo de caure.
N'hi ha moltes d'aquestes, n'he recollit unes quantes, perquè ha arribat un moment... És allò del tot anirà bé, no? Tot anirà bé, everything will be all right, tot anirà bé. I dius, fantàstic, fuck you, per exemple, fuck you. Llavors què passa? Llavors et posen, que et follin. No ho hem dit mai. Res, a la merda, que et bombin, a prendre pel cul, fota't, mora't, a cagar. I no, hem de dir això, que et follin. O per exemple, oh my god. Ara tothom diu, adéu meu, ostres tu, que fort, mare meva, I can't believe that, I can't believe it, I can't believe it, doncs no m'ho puc creure. I veus els serials de televisió de producció pròpia dient, no m'ho puc creure, doncs no t'ho creguis, però clar, sembla mentida, és que és veritat, sembla mentida, quina ràbia, quina passada, ja està bé, però què t'has pensat? Però clar, doncs, hi ha arribat un moment que la gent ja parla, com les sèries, per exemple, l'altre, això, el you'll be fine, aquest, i el no també, aquell no que no vol dir no. Mm. Un li diu una cosa, un altre diu no. Què fan els pel·lis? Dir no. Home, no, no. Mm? Doncs, no fotis, per exemple. O què dius? Mm? O sí, home, o apa. Tenim mil maneres, llavors tothom diu no, i ara ja ha passat. L'altre que s'ha posat de moda, perdona? Pardon? Llavors tu dius alguna cosa que algú no està d'acord i et diuen perdona? Llavors parlem com una mala traducció, això és gravíssim, eh? O sigui, no us fa molta gràcia, però a mi no me'n fa gens. O sigui, ja m'empipo molt, perquè parlem com una mala traducció. Llavors ens fa molta por utilitzar tota la llengua i estem utilitzant les estructures d'una altra. Ja no dic del castellà, ara ja... de l'anglès perquè és la llengua majoritària del cinema, per exemple. No? I s'escriu també, es comença a escriure també així. Eh? I ja s'escriu així. Sobretot autors que també han traduït molt de literatura anglesa, després de la producció pròpia també ho veus. Per això els guions dels serials, els guions dels serials estan escrits en el llenguatge de la mala traducció, perquè clar, és de la mala traducció, perquè algú que em tradueix un no per no és una mala traducció. Llavors, escrivim com en una mala traducció. Això aquí sí, això és perillós, trobo. Pel que fa al paper de les editorials, jo recordo una cosa que em va semblar curiosa, interessant, quan vaig entrevistar els traductors, que em deien que hi havia una diferència entre els llibres que sabien que eren bestsellers i els altres, com el Pastitxatxo, que probablement ningú llegiria. Pastitxatxo és el merder, eh? Sí, perdó. I llavors, com el merder era un llibre per una elit, només per als filòlegs o als estudiosos de traducció, el traductor es podia permetre introduir totes les varietats dialectals. En canvi, si és un llibre de Camilleri, que és per al lector comú i que tothom vol llegir, s'accepten menys les transgressions, les subversions. Mm-hmm. Per part dels editors i dels correctors. No? Llavors hi havia una diferència. No? Que suposo que el Xavier Pàmies ja no li ho podem preguntar perquè ja no hi és, però també es devia trobar amb les traduccions del Harry Potter, que a més hi havia una altra cosa que el condicionava, que eren les pel·lícules, perquè quan ell es va posar a traduir el cinquè volum ja s'havien estrenat les primeres pel·lícules de Harry Potter i aleshores aquests comentaris irats que ell parlava del bloc aquest, segurament molts és perquè també estaven empeltats del llenguatge que s'havia fet servir en el doblatge de la pel·lícula, que ja no era ni el llenguatge de la pel·lícula, sinó que era el llenguatge del doblatge de la pel·lícula. I aquí hi ha tota una cadena de responsabilitats que fan que al final el pobre traductor, que vol ser responsable i conscient de tot el que fa i de totes les decisions que pren, a sobre s'ha d'enfrontar a una generació de lectors furibuns i fidels al Harry Potter, que a més es pensen que són tan fidels que volen que l'obra de la K. Rowling sigui respectada. També m'havien dit que els de Stephen King també ho fan, això. Doncs són obres de culte. Sí, que van amb la pistola allà a veure què... On l'has pifiat el traductor, no? I el que és espectador i lector al mateix temps, llavors, què passa, no? Com és que la pel·lícula s'ha fet així i el llibre s'ha fet així? Penso, per exemple, El Senyor dels Anells, que em penso que hi tenim alguna cosa a veure, oi? Els nans,
que parlaven una mena d'occidental, del sud, una mena de valencià. En canvi, la pel·lícula es va resoldre fent alguna alteració sistemàtica de l'ordre de la frase. Llavors, són maneres de resoldre-ho. Clar, una cosa és quan tu ets lector i prou, i l'altra és quan et passa per davant una pel·li, aquestes justament són les que la gent veu 35 vegades, però en principi et passa una vegada i tu has de detectar allò corrents, és a dir, has de posar unes marques que siguin molt detectables. Llavors, jo penso que està bé que es resolgui diferent en el llenguatge escrit i en el llenguatge oral. Per mi, no és cap el canal, crim. O el canal escrit i el canal oral, no és cap crim. Són opcions, són tries. El que passa que el que és lector i espectador al mateix temps s'indigna. I també penses, calla, que s'ho ha llegit, tu. També està bé. Sí. I en el cas de les llengües tan minoritàries que no sabríem si dir-ne mig mortes, o, com ara el Yiddish, per exemple, que tu, tenim aquí un traductor de... Què és el que s'hauria de fer, no? Quan tradueixes una llengua d'aquestes... Això va ser un acte polític, per part meva, una mica, no? És a dir, d'una banda hi havia un encàrrec d'un editor, Herder, que treia el Katzenelson de l'Yiddish al castellà, amb un traductor de l'Argentina, que treballa molt com a traductor, bueno, ara és mort de fa poc, però treballava molt traduint de l'Yiddish, i jo feia uns anys que m'havia... una d'aquests somnis o deliris o quimeres que un té, que m'havia posat a estudiar el judeu espanyol. I havia anat precisament a través del judeu català, és a dir, com que el judeu català ha deixat alguns pocs textos, no?, que els tenim, si els busquem hi són, i a partir d'aquí buscant una mica que se n'havia fet dels jueus catalans que parlaven català i van haver de marxar, vaig anar a petar a Salònica, no?, i trobar doncs vestigis del català en el judeu espanyol d'aquella zona, no? I un editor em va demanar de traduir de l'Yiddish al judeu espanyol. I aquí sí que em vaig trobar, clar, és que allà cada família, cada casa és un món, vull dir, i es barallen constantment, això jo no ho dic, a casa meva ho diuen així, vull dir, i quan vaig entrar en aquest món vaig pensar, mare meva, és que em rebentaran. Vull dir, serà un linxament quan surti el llibre, no? I el que vaig fer és una mica com tu, no? És a dir, que jo crec que és no només escoltar el que es diu, sinó el que s'ha escrit. És a dir, deies sota Montjuïc del Vall Mitjana, i tenim Víctor Català, la gitana, no? Exacte. I també el que hi ha escrit, és a dir, també tenim una llengua que oral fixada, sí. No? I riquíssima. I en el cas del judeu espanyol em vaig immergir en textos judeoespanyols, tota mena de textos, i quan trobava expressions de dolor les copiava, tal, vull dir, era una feina d'omplir-te les butxaques, no? I fent servir, després en el moment en què... Bé, el cas del Katzenelson és poeta i fa una obra artística, és a dir, aquest cant té 15 cants, estrofes, rima, mètrica, i al principi fins i tot vaig pensar, va, intentaré rimar, però com que és un text molt dur, que parla, hi ha doncs, el gueto, els transports, les cambres de gas, rimar en aquests contextos em semblava que era com a, que vaig, una pàgina vaig fer, perquè vaig pensar, això sembla que me n'estigui aquí enfotent, no? I vaig pensar, no, mira, faré una cosa com més literària, no? I va ser una feina pràcticament d'un any immergit de judeu espanyol. I és una feina política, de fet, perquè és una llengua, el judeu espanyol, que no... La parlen persones i ja no la transmeten, hi ha grups de judeu espanyol, hi ha un grup virtual molt, molt actiu, hi ha revistes, hi ha aquí Yerushalayim, que és una revista com acadèmica, però no és com l'Yiddish, que sí que hi ha barris a Nova York o Israel en què l'Yiddish és la llengua doncs d'una certa comunitat, no? El judeu espanyol no és ben bé això, no? I també en certa manera vaig descobrir una obra que és com una mena del Cove Moll, del Nehama, és un diccionari de judeu espanyol, d'una persona que va ser sobrevivent d'Auschwitz, de Salònica, i trobava moltíssimes paraules catalanes. I era com una manera de fer el xovinista, no?
De fer un Judas, vaig escollir el Judas espanyol de Salònica perquè era el més piguellat i esquitxat de català. I per això són coses que jo crec que no s'han de posar com a exemples, són com, no ho sé, vull dir, cabrioles que de tant en tant com a traductor pots permetre que de fer. Potser sí que era una, aquí sí que era un acte una mica més antinatural, no? És sí, més, sí, més sí forçar, perquè de fet era forçar, no? És, bueno, anar contra una voluntat d'anihilament total, no? Del que van fer els nazis amb el poble jueu, que és una cosa que passa des de sempre, no? Aquesta necessitat de no real altre, de fer-lo callar, era un acte com, sí, una mica absurd, com aquest Vive le Roi de Lucille a la mort de Danton, no? És com un acte contestatari. Però després jo em pensava el que et deia, que em linxarien, perquè som molt brilladissos i aquí no diem això, allà no diem allò. De fet, mentre ho estava escrivint ho anava passant a persones que tenen el judeu espanyol com a llengua materna, i anava rebent doncs, impressions, i quan va sortir hi va haver com un silenci al cap d'un temps, i vaig pensar, ui, al cap d'un temps m'escriuen i em diuen, t'atreveixes a tu dir el Quixot? Vaig pensar, mira, ja me n'he sortit. El Quixot del judeu espanyol? El judeu espanyol. I vaig pensar, no, ja, perquè... No series aquí avui. No, és un no que va mai, no? Però m'agrada això que tu dius, no? De recórrer a l'oral escrit. L'oral escrit, no només el que es diu, perquè es diuen moltes coses, es deixen de dir moltes coses, i tu mateixa deies fa unes estones que arribem a parlar com la mala traducció. Sí. Clar, vull dir, hi ha una responsabilitat molt gran en els que traduïm, no? I en els que escrivim, perquè a partir d'aquí algú llegeix allò, no? I també és una mica el desig de llengua que tenim, i si volem, tu quan dius la vull tota sencera... Jo la vull sencera. Jo també. La vull sencera. De fet, després m'he trobat en casos que són complicats, realment complicats, com el cas de l'Hélène Cixous, que té un text que parla l'àvia de l'Hélène amb la germana a la cuina, totes dues estan cuinant, clar, són jueves alemanyes a París. Parlen en francès, però no és francès, perquè és un francès que està com encamallat d'alemany. Tota l'estona, i de tant en tant surten expressions en alemany. Clar, quan tradueixes això penses, és que es pensaran que és una mala traducció, perquè el que no pots fer és pentinar allò, és que no pots pentinar, és a dir, són dues dones que han hagut de marxar d'Alemanya i la vida les ha portat doncs, a una cuina a París, i que a més no parlen com les àvies franceses de París de la seva edat, és a dir, parlen una mica com el francès que elles creien que s'havia de parlar, i però amb l'alemany tota l'estona que surt. Clar, te trobes amb reptes d'aquesta mena, o desafiaments, millor dit, i fas el que... Què vas fer? Doncs clar, vull dir, pensar que realment no esborrar l'origen alemany, és a dir, pensava una mica com parlaven els meus avis, no? I al mateix temps amb un cert model, no? Que podria, que en el nostre cas no hi és, no? Però intentes doncs negociar tota l'estona i al mateix temps fer que l'enrariment que nota un lector francès doncs no te'l pots estalviar, és a dir, si diuen és una... Què ha fet l'Arnau aquí? No? Això no ha estat... No. Mira, no sé, doncs ves l'original, no? Si no te'n fies, no? Vull dir, tot... És aquesta... Llavors aquest encavallament de l'alemany, com ho vas resoldre? Ja, amb la sintaxi, sí, clar, però aquí no el tenia gaire difícil perquè de fet el francès és com llengua romànica, sí, no? Aleshores, vull dir, seguir el mateix... És a dir, que la interferència de l'alemany sobre el francès, tu aquesta igual, espina clavada la vas sí, clavar sí, sí. Estrictament sintàcticament. Sí, sintàcticament, i evidentment tots els mots que surten en alemany, algun en ídix, doncs... Aquests els mantenies. Els mantens, clar. És que això és el que faríem en una pel·lícula, per exemple. Perquè un lector francès... Si li parles... Exacte, si no sap alemany, no sap alemany. Exacte, no sap alemany. És el que fan en una pel·lícula. Exacte. Fins que el client es queixa. Exacte. Dius, no, si és que resulta que la gent que vegi això, tampoc, per exemple, si fos justament aquest cas, imaginem-nos les dues dones a la cuina, etcètera, etcètera. Que es barallen. Portem això a la pantalla. Evidentment, l'espectador francès, en aquest cas, les ingerències de l'alemany, tampoc les entendria. Per tant, es tracta de crear en el lector o en l'espectador el mateix efecte.
Exacte. Que s'ha creat en l'original. Intentar fer el mateix efecte. Que és el que deia el Xavier abans, no? Sí. Primer tot, agafo el text i a veure quin efecte va tenir el lector. Exacte. No? Mm. Exacte. Què és el que va pensar, què és el que va percebre. Exacte. I llavors intentaré... I el que té en aquest cas de dues senyores grans que es barallen tota l'estona mentre es cuinen, deixen fer, no sé què, i s'empenyen... I va sortint aquest alemany, a més elles ho diuen, vull dir, ai, aquest alemany que no se n'acaba d'anar, no? És a dir, que sempre doncs, fas el mateix, no? És a dir, és un enrariment que has de mantenir, perquè si vols passar per aquí ja és impossible l'estàndard. Home, absolutament. Ja, absolutament. És. I aquí és on has d'elaborar un informe, segons per qui treballis, no? Un informe pel corrector, perquè no es passi tot allò, no? L'única vegada que m'he hagut de fer comentaris amb correctors està quan he publicat un llibre de poemes meu, que una vegada, per exemple, em deien t'has deixat l'accent ràpida. És rapida. No? Vull dir, el poeta juga amb la llengua i de vegades vull dir, vaig posar rapida. No? No ràpida. Clar, i de vegades te trobes amb correctors que van amb la seva grella. No? Mm. I és curiós, no? Precisament amb un llibre de poemes. Sí, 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 no? I teu. I meu. Sí, no sí, sí, vull dir que és una experiència molt curiosa. Mm. Curiós perquè arran dels apunts biogràfics que em vas passar tu, vaig veure per primer cop, potser ja algú més l'havia escrit així, però la paraula Yiddish la vaig veure Yiddish. Escrita així. Mm. És a dir, I amb accent, D, I, T, X. Sí, sí. Quan a la diccionari en el BIEC està escrit amb J, I, D, S, C, H. Aquesta és la que representa que hem de fer servir quan escrivim. Com ho escriuen els alemanys, i això sí que ho trobo aberrant realment, perquè fer servir la grafia alemanya per anomenar una llengua que té vinculacions molt pròximes amb l'alemany, és el judio-alemany, l'Yiddish, no? Aleshores, escriu i te trobes, vas llegint i te trobes la grafia alemanya, vull dir que és Yiddish, evidentment és Yiddish, i després quan algú llegeix, te trobes amb una lectura d'Aaron Appelfeld en castellà, sobretot de vegades també, no? Que la gent no ho sap dir, doncs grafies com ho diem, no? És a dir, els alemanys tenen la seva grafia i nosaltres la nostra, no? I amb l'hebreu passa igual, i amb el rus m'imagino que també. Bé, doncs haurem d'anar acabant. Conclusió. La llengua la volem tota sencera? Jo la vull sencera, sempre. La llengua original, la llengua traduïda. Ara potser tenim temps per deixar que algú, si vol, afegir algun comentari, però molt breu. No sé si... Hola, bon dia. Jo només us volia donar les gràcies perquè m'ha semblat tot molt interessant i també volia tranquil·litzar la Caterina perquè abans deia que no se sentia del tot a gust com a doctora en comunicació entre traductors. Jo sóc enginyera italiana i tinc un màster en correcció de català, per tant la infiltrada avui aquí sóc jo, no pateixis. I només una petita reflexió. Crec que s'està posant en el mateix sac coses que no són ben bé el mateix. M'explico. Quan es parla de dialectes del català, estem parlant de varietats geogràfiques de la mateixa llengua. Sí. Quan es parla de dialectes de l'italià, no estem parlant ben bé del mateix, perquè en realitat tots aquests que nosaltres, realment, com a italians, en diem dialectes, però en realitat són llengües diferents. Sí. I per tant, la meva reflexió és, quan Camilleri fa servir de tant en tant paraules sicilianes en un text en italià, no està fent servir una varietat geogràfica de l'italià, està fent servir una llengua estrangera. I jo crec que això s'hauria de reflectir en un text traduït, d'alguna manera. No sé com, no sóc traductora, però crec que d'alguna manera s'hauria de reflectir. Només això. Gràcies. Sí. Sí. Sí, però ens trobem amb una realitat que és diferent. És a dir, a Itàlia és totalment cert el que acabes de dir. És a dir, el concepte de dialecte no és pas el nostre, no és el mateix, són llengües diferents. De fet, jo som com a... patuès, se'n podria dir, però és molt despectiu per nosaltres dir-ho així. I clar, és a dir,
el contacte és diferent, jo crec, que el que passa aquí amb el català i castellà. És a dir, tenim la realitat que tenim i també tenim aquesta mena de riquesa dialectal, que és una altra. Però, i a més també amb els dialectes d'Itàlia, cada lloc, cada poble, és a dir, són dialectes molt, molt mòbils i, pel que sé, empobrint-se de manera ràpida, no? Sí, tens tota la raó, però jo crec que i tant. El fet de recórrer les nostres variants el registre, sí, de, per exemple, hi va haver el Rossend Arqués que va traduir Ernesto de Saba i bueno, va fer una opció que va ser inventar. Va inventar. És a dir, va dir no m'assenyiré, sinó que inventaré. Vull dir, jo crec que de fet el sentit que té la traducció és això, és aquesta inoculació que te ve d'un altre lloc i que fermenta i que enriqueix i que te fa qüestionar i que fa que allò que arriba doncs faci efectes allà dintre, no? I faci moure coses, no? I, clar, en el cas de l'italià, si fessis realment això, en la nostra realitat, quin veïnatge has de recórrer? L'espanyol? El francès? Clar. L'aranès? L'aranès? L'occità? Sí, sí, sí. Possiblement, sí, sí. Per què no? Per què no? Això que dius d'inventar és una de les opcions. I, per exemple, recentment he llegit un text que és la traducció d'un text italià, que és La paura de Roberto, El miedo, traduït al castellà, traducció castellana. I en aquest conte, que és de principis de 1900, hi trobem, és molt curt, i els personatges que parlen en els diferents dialectes d'Itàlia, que de fet sempre es diu dialectes d'Itàlia, no dialectes italians, no? És una... Per això. Tu també has dit dialectes d'Itàlia, no? I llavors el que fa el traductor al castellà no és fer servir dialectes del castellà, sinó s'ha inventat diferents possibles espanyols. Que és una operació molt difícil, sí, no, de fet. Quan tens temps és fantàstic. Si tens temps, sí. Perquè a més són 3 o 4. Sí, però per exemple ara dèiem l'aranès i l'occità. Jo em pregunto si tenim aquesta freqüència de contacte, com pot passar a Itàlia, no? Que tens la ràdio en un registre, després la conversa en un altre. No és clar, passaria text, això. És a dir... Clar, clar. Ah, és que és allò que dèiem de la competència. Sí, sí. És que... sí. De lèxic, encara que no sigui la meva llengua i encara que sigui no un dialecte sinó una llengua diferent, el lector és capaç d'aprendre coses. Sí, sí, sí. És el que deies no abans. És beneït. No és beneït. Per tant, d'alguna manera, potser, encara que pugui semblar estrany, amb tots els problemes que tenim d'interferències entre castellà i català o qualsevol altre idioma, potser jo... No sé, no ho veuria tan malament fer servir paraules estrangeres, en aquest cas, dins un text traduït en una altra llengua. No sé, només una... De tant en tant passa això també. Per exemple, en la traducció de La coneixença del dolor de Gardner, Xavier Riu el que fa és el produir fragments en napolità, tal qual. I al final posar notes en la traducció al català, perquè clar, no s'entén, aquell fragment no s'entén, però el deixa en napolità. És una de les opcions. Clar. Sí. Em demanen que la pregunta sigui ràpida, per tant no la vesteixo gaire. M'imaginava la conversa entre Sixú i la seva àvia en un text oral, tipus pel·lícula o obra teatral. Ho tractaríem a nivell sintàctic, a nivell fonètic? Què en penseu de les creacions, recreacions d'accents estrangers? A veure, tot i que tenim uns actors fantàstics, és que em feu la pregunta. Tot i que tenim uns actors fantàstics, no tots són la Meryl Streep.
i no tots, si tu a Anglaterra vols ser actor, el primer que et fan és que tu puguis d'entrada parlar estàndard i després que el teu accent puguis o accentuar-lo o eliminar-lo. Això aquí no passa. Jo he intentat de vegades que actors a l'hora de fer un doblatge reproduïssin alguna mena de cosa i costa molt aguantar el personatge. En teatre potser és més fàcil, es pot treballar més. Penseu que el doblatge és una cosa que gairebé és de bé orgànica i és molt ràpid, és llegir-te un parell de vegades i dir-ho i pam pam, i aquell personatge no es pot aguantar. En teatre és diferent. Jo apostaria per aquesta història sintàctica i d'accent. Dubto que en doblatge es pogués reproduir amb un mínim de dignitat, també t'ho diré. No? Bé, doncs tanquem aquí la taula rodona, esperem que aquestes reflexions en veu alta us hagin estimulat, us hagin fet efervescència en el cervell, i abans que tanquem l'acte donarem la paraula a la Bel Olid, que vol anunciar breument una novetat des de la ELC. Sí. Hola. Espera, fem-ho així, poses aquesta banda. Vols seure? No cal. Gràcies. Bé, agrair-vos evidentment que hagueu vingut i que hagueu aguantat fins ara, i em sembla que ha estat molt interessant, com a mínim a mi m'ho ha semblat molt. I per celebrar que som aquí i que hi ha una pila de traductors i de futurs traductors, us volem ensenyar una iniciativa que ha sorgit, perquè estem tots una mica farts d'haver de queixar-nos tota l'estona de que no ens fan cas. No? Llavors, un cop l'any venim aquí, xerrem, som molt feliços, i la resta de l'any doncs, no tant de vegades. Llavors, ens hem adonat que hi ha molts crítics literaris o moltes persones que parlen de llibres en els mitjans que no tenen en compte... Ah, no tenim internet, fantàstic, m'encanta. Que no tenen en compte que... Bueno, em pots portar el meu ordinador i l'endollo en un segon? Que no tenen en compte que estan parlant d'un llibre, estan dient que té un estil excels, quina riquesa de vocabulari, que fantàstic, i aquest llibre l'han llegit traduït. I en el millor dels casos esmenten que hi ha un traductor, però només l'esmenten, ni tan sols parlen de la seva feina, ni res, i moltes vegades ni l'esmenten. Llavors hem creat un formulari, de fet l'ha creat en Josep, el formulari. Se't recomana el llibre aquell del Port i la traducció n'importa, que no recordo l'autor perquè tinc memòria de peix. Ara no tinc bateria, està molt bé això. La cosa tenim... Traductor a la vista. I simplement es tracta de que ompliu aquest formulari. Decidiu si heu vist la ressenya o l'heu sentit a la web, a la televisió, a la ràdio, a la premsa escrita o en un altre lloc, i us va indicant uns passos i una informació que podeu donar. Nosaltres tot això ho recollirem i el dia de la traducció, que és el 30 de setembre, farem una festa, que esperem que vingueu a ballar amb nosaltres, perquè aquest any jo vull ballar i ja estic farta de conferències, i el que farem serà donar un premi que encoratgi els periodistes que fan la seva feina com l'han de fer, i un premi que animi els que no la fan com l'han de fer, i recollirem qui són aquests, gràcies a vosaltres, per animar-los, i el convidarem a sopar amb alguns traductors, perquè els coneguin, perquè els reconeguin i perquè esperem que en el futur s'avinguin a esmentar-los i a pensar-hi. Per tant, us animo a escampar la bona nova, que tenim un formulari de denúncia i a fer-lo servir. I moltes gràcies per haver vingut i per la vostra participació i ens veiem l'any que ve. Una coseta, llegiu-vos un llibret petitonet, molt semblant a aquells de la col·lecció QCG francesa. No recordo l'autor perquè tinc memòria de peix pels noms, però es diu Por qué la traducción importa. Ja està, llegiu-vos allò. Gràcies.